Senyores i senyors, a la tercera jornada de Lliga, donem la benvinguda als molts aficionats de l'Ontinyent Parmi que van ajudar l'Ontinyent Club de Futbol i el nostre València Club de Futbol. Tot el bon moment, entrena l'Ontinyent de Vicente Parra. Thank you.
Señores y caballeros, muchísimas gracias a todos.